les dades de l'IPC del mes de juliol han tingut una petita caiguda d'una dècima, però es manté en un nivell alt, amb un 3,1% a Espanya i un 3,2% a Catalunya. Aquest fet, el fet que el nivell de preus continuï sent elevat, és un problema per la capacitat de compra, pel poder adquisitiu de les persones, sobretot de rendes baixes, tant els treballadors com els pensionistes, a qui se'ls va congelar la pensió aquest any 2011, o aquelles persones a l'atur que perceben o no prestacions. A més, a nivell econòmic, també és un factor molt negatiu perquè dificultarà encara més la sortida de la situació de recessió econòmica, ja que la capacitat de consum de les famílies és baixa i a part les empreses espanyoles i catalanes tindran dificultats per l'exportació perquè els nostres preus són més elevats que els dels nostres veïns europeus, ja que l'índex harmonitzat, és a dir, d'acord amb la resta de països europeus, marca que no som competitius a nivell de preus, ja que el nostre nivell de preus és més elevat que el de la resta de competidors. No hem de perdre de vista tampoc que el factor principal de la pujada dels preus ha estat el preu del carburant, del petroli i de la benzina, però tampoc hem d'oblidar que en el mes de juliol és quan hi ha les rebaixes d'estiu i, per tant, hi ha una contenció sempre del nivell de preus. Per tant, de cara a després de l'estiu, l'IPC del mes d'agost i del setembre pot ser que hi hagi un increment encara superior d'aquest nivell.